un projecte de desenvolupament agrari i comunitari, en concret en el barri del Samsam. És d'explotació, com et dic, agrària, però està situat en un terreny molt sorrenc, ple d'aiguamolls, sense clavegueram, i per tant s'ha de fer un arranjament molt complet. Està també marcat en la lluita de molts barris contra aquestes inundacions. Si realment és efectiu el projecte i dona bon resultat, s'extendrà, com t'he dit, a molts barris per aquesta lluita que ja fa molt temps que porten els barris a Samsam. El que pretenem en aquest projecte realment és lluitar contra les inundacions, donar autonomia a les famílies del barri de Samsam pel seu desenvolupament econòmic, beneficiarà a 1.200 famílies, també a l'escola que hi ha de primària i de restauració, de formació femenina, i dir que hi ha implicadíssim l'Ajuntament de Diamager, que dona suport, totes les comunitats del propi barri de Samsam. Ja hi ha un equip creat en el barri de Samsam per fer el seguiment de tot aquest projecte. I més enllà de l'arranjament del que seria el treball agrari, hi haurà formació específica per a les persones que portaran endavant aquest projecte, i en concret beneficiarà també, com he dit, a 1.200 famílies, però alhora ja hi podran començar a treballar amb 20 persones. S'ha buscat persones que realment, joves, amb compromisos familiars i dones sobretot, que puguin tirar-lo endavant, i la gran implicació, doncs, com he dit, de la comunitat, de l'escola de primària, de l'escola de restauració femenina i de l'Ajuntament d'allà, que és molt important, que és el que va cedir els terrenys. És un terreny de 3 hectàrees, que en aquest moment l'estan arranjant. Llavors nosaltres també, a més aquest concert el fem per aquest projecte, però tenim un projecte que el fem cada any, que és l'escola d'atenció de primària, l'escola de primària que hi ha. Es van donar compte, doncs, que els nens no responien a les classes, s'adormien perquè no menjaven, no feien a l'àpat del matí. I nosaltres ja fa 2 anys que estem col·laborant amb entrepans, amb més de 300, bueno, amb uns 300 entrepans en els nens, que els que poden pagar una miqueta paguen, però la resta, doncs, reben aquest suport. Els entrepans els fan al centre de femení que hi ha allà, contemplant, doncs, tots els nutrients que necessiten aquests nens. També subvencionem beques i donem suport al centre de promoció femenina. I també el que m'agradaria dir és que tots els projectes que hem portat fins ara nosaltres al Senegal, que estem portant, han sigut fonamentalment, el nostre objectiu fonamental és l'educació, perquè l'educació és el que farà lliure les persones i el que els donarà els mitjans perquè no hagin d'emigrar i puguin viure en el seu país d'origen. La solidaritat, en aquests moments estem aquí en situacions molt complicades, però estem parlant en concret de barris que estan per sota els límits de la pobresa. Llavors, jo crec que això ens beneficia a tots nosaltres, a tots els països d'Europa, per no trobar-nos, doncs, en situacions com ara trobem amb tots els desplaçats que veiem a Europa, que més enllà dels desplaçats de la guerra, doncs hi ha els desplaçats de la gana que surten de la misèria dels seus països.